L'Ajuntament de Castelló d'Empúries trametrà a la Generalitat durant els pròxims dies l'informe per obtenir abans del juny el permís per situar les càmeres al llarg dels arcs. Aquesta no és l'única actuació encaminada a fer d'aquesta zona un lloc més segur. Les millores urbanístiques, com l'eliminació de les terrasses i la instal·lació de més llums, també han d'ajudar a canviar la imatge de l'espai que durant anys s'ha associat a delinqüència i aldarulls. El consistori preveu que la zona quedi de la següent manera. El que abans eren terrasses separades, ara en seran una de sola i més estreta per ampliar l'àrea de vianants. Totes les terrasses tindran el mateix mobiliari i les façanes es pintaran iguals perquè tots els locals tinguin una imatge unitària. El secretari general d'Interior, Joan Boada, ha dit que espera que la videovigilància serveixi per disminuir els possibles casos de delinqüència a la zona, de manera que es pugui reduir la presència policial. Nosaltres farem un procés paral·lel, no? A mesura de que les accions urbanístiques, que les càmeres de videovigilància vagin en augment i vagin disminuint l'activitat presumptament o delictiva que hi pugui haver-hi aquí o de baralles, nosaltres també irem disminuint la presència amb una quantitat tan potent per part dels Mossos d'Esquadra, però mai la deixarem, com és la nostra obligació. Amb aquest canvi radical dels arcs, l'Ajuntament de Castelló vol que aquesta zona d'oci passi a ser un espai d'esbarjo, tant de dia com de nit. Precisament, el consistori ha batejat el projecte com Empúria Brava dia i nit.